Avui els nostres companys del programa radiofònic El Dia Menorca han rebut una visita sorpresa. Han estat les components del grup teatral Xatxes Sense Fronteres. Malu Morro i Adriana Aguilar, que fan net a qualsevol lloc del món, han arribat fins als estudis d'IB3 Ràdio Menorca per recordar que demà a les 8:30 del vespre i al Teatre Calosa de Ciutadella representaran una vegada més el seu exitós espectacle teatral Què ens està passant? Una mescla de cabaret, musical i dansa amb altes dosis d'humor.